al mateix temps, a Instagram que us tinc per aquí dalt i a Facebook que us tinc per aquí. I veieu que he canviat l'horari, que els consells de dilluns jo fins ara els feia, penjava el que era el post més o menys a les 9 del dematí i normalment feia el directe a les 3 de la tarda i sé que molta gent us va més bé a les 3 de la tarda que no pas a aquesta hora. L'avantatge d'això és que queda gravat, per tant, podeu accedir-hi a qualsevol moment i potser per si les mosques a la tarda faré un recordatori de que podeu veure el vídeo. Val? Què passa avui? Per què ara tot queda al matí? Doncs perquè a la tarda, els dilluns, recupero les classes de la UBIC, que l'any passat ja vaig començar juntament amb la meva companya, amb la Carlota Iglesias, i cada dilluns de 3 a 5 estaré a la universitat. O sigui que és una mica complicat ara fer els directes a la tarda, i si comptes que després, a partir de les 5 de la tarda, tinc tota la meva conciliació familiar i d'altri, aquí és molt més difícil. Intentaré de tant en tant algun dia fer-ne algun al vespre, però s'han de confabular una mica els astres. L'avantatge és que a Instagram queda penjat 24 hores, els que esteu per aquí dalt, 24 hores penjat en les stories i, a més, els que estem aquí a Facebook, sempre em descarrego els vídeos, els penjo al YouTube, per tant, a part de que queda en el Facebook penjat sempre, llavors tothom pot accedir al vídeo a través del meu canal de YouTube. Per tant, qui no estigui en el canal de YouTube i que em segueixi, doncs ja pot anar-hi directament, perquè així més o menys us informo sempre de cada quan penjo els vídeos. Sempre que hi ha un vídeo nou s'informa la gent que està subscrita al canal. D'acord? Aquí saluden per aquí dalt. Hola, què tal? Com estem? I sempre, des de fa unes setmanes, intento connectar de manera doble tant per Instagram com per Facebook per arribar al màxim de gent possible. Què ens trobàvem avui en el consell de dilluns? El consell de dilluns d'avui parla una mica de la felicitat més en general. Sabeu, qui més o menys segueix els consells, que de tant en tant trec el tema de la felicitat. Per què? Perquè dona molta confusió. Què és ser feliç, què no és ser feliç, i de vegades ens pensem que la felicitat ha de ser un estat com etern, no? I sobretot, mireu, qui més qui menys que hagi tingut una infantesa més o menys feliç, doncs sí que potser pot recordar estats molt permanents de felicitat. Però a mesura que ens anem fent grans, que anem guanyant responsabilitats i que apareixen com coses més grans en la nostra vida, aquest estat de felicitat total pràcticament és impossible. Llavors, si sempre estem aspirant a aquest estat de felicitat, el grau de frustració serà força alt, perquè no arribarem mai a aquest estat com de plenitud total on sempre estem feliços les 24 hores del dia i on no tenim preocupacions i tot és meravellós i fantàstic. És una de les coses que té el fer-se adult, d'acord? I per això l'etapa de l'adolescència és una etapa com molt dura, perquè no sé que haguem tingut alguna dificultat durant la infantesa greu, doncs l'adolescència és aquell moment en el que comencem a tenir dificultats, comencem a tenir problemes i ens n'adonem que tot això no és tan senzill, no? I l'etapa adulta implica moltes més responsabilitats, a més s'hi centra en el món laboral, si es comença a tenir parella, si a més arriben fills, si a més tenim gent gran a la que cuidar, és a dir, tot això encara es barreja molt més i fa que la felicitat, aquest estat de felicitat eterna, sigui impossible. Per tant, em sap greu, suposo que ja sabíeu, però avui jo seré la portadora de les notícies per dir-vos que la felicitat eterna no existeix, però que podem fer moltes coses més enllà del que ens pensem per treballar la nostra pròpia felicitat. Ahir tenia una conversa al migdia amb la família que em va semblar molt interessant, no? Que era com algú pot aprendre a canviar moltes coses, a millorar, a gestionar els problemes que té. I com això pot passar amb 15 anys, pot passar amb 25 anys, pot passar amb 40 i pot passar amb 70. Tenim com certa tendència a pensar que som d'una manera i que en sabem o no en sabem de viure en aquesta vida. I segurament el consell de dilluns d'avui
va una mica a l'invers. És a dir, nosaltres, tot i que no podem viure en un estat de felicitat eterna perquè és com molt irreal, això en les pel·lícules sí que passa, però en la vida real les coses ens ho hem de currar una mica més, sí que podem fer petites coses que ens aportin felicitat en diferents terrenys. I aquí us recomanaré potser un parell de coses, a veure què més se m'acudeix. De bones a primeres tenim molt clars quins són els pilars que ens aporten felicitat. Jo ho aniré apuntant per aquí. Perquè és molt important tenir clar quins són els pilars de la nostra vida, perquè així sabem quines són les àrees on podem anar a buscar la felicitat. Ho apunto. Aquí sí que ho xivo els de Facebook, Els d'Instagram sabeu que em quedo una estoneta més després. Si sabem quins són els pilars principals de la nostra vida, llavors ens és molt més fàcil localitzar quines són aquelles àrees que ens aporten més felicitat i aquelles àrees que potser estan una mica més fluixes i ens aporten més problemes. Val? I llavors hi podem dedicar energia. I l'altra cosa que jo us diria és fer coses de manera activa per millorar cada pilar. Val? Que a vegades sembla que la felicitat és molt, molt, molt estàtica i no necessàriament ha de ser quelcom estàtic, és a dir, té mobilitat. Si jo faig coses que en lloc de retroalimentar en positiu retroalimenten en negatiu, estaré més malament, estaré més deprimit. Si jo faig coses per retroalimentar en positiu la situació en la que jo estic, per poder-ne sortir, busco solucions, demano ajuda, això em facilitarà el poder tenir més estones de felicitat. Vale? I això en casos segurament estats ja més depressius. En un estat normal, que seria aquest punt número 3 que ara diré, el que hem de fer per intentar sempre cuidar la nostra petita felicitat és buscar petites coses que ens poden fer més feliç. Vale? I això és el que hem d'integrar. Si tenim molt clar quins són els pilars de la nostra vida, si fem coses de manera activa per millorar així com a l'engròs, és a dir, demanar ajuda quan tenim un problema, no enfonsar-nos o enfonsar-nos el temps just, perquè a vegades també necessitem estar durant un temps en una emoció que és més trista, no? O que és més de ràbia, a vegades també ho necessitem. Però per cuidar aquest estat general sí que necessitem fer petites coses, petits detalls que ens permetin somriure. Vale? I aquí va el consell de dilluns d'avui. Us proposo que aquesta setmana us concentreu en 3 coses que podeu fer aquesta setmana i que llavors ja podeu ampliar la resta de setmanes o la resta de la vostra vida, fer 3 coses que us puguin fer estar una miqueta més felices, no? O més feliços, que us puguin fer somriure més, d'acord? No ho sé, per exemple, jo què faré aquesta setmana? Aquesta setmana hi ha una cosa que em fa superfeliç, val? Que és que el divendres jo m'he apuntat a una formació, que qui no la conegui jo li recomano, tot i que ara ja està plena, que es diu Extraordinària. És una formació específica per dones empoderades, d'acord? I per dones que tenen ganes d'empoderar-se encara més. Llavors, és tota una formació que es combina tot de coses online i formació presencial, i aquest divendres, per fi, comencem el primer seminari presencial. Per tant, a mi això ja em fa somriure. Només de pensar que el divendres tinc això, doncs em fa somriure, perquè l'avantatge de la meva feina és que combino 2 coses. El benestar professional que m'aporta, però també a nivell personal és molt vocacional. Per tant, això m'aporta moltíssimes coses. Val? Què més podem fer? Doncs jo, per exemple, sé que em buscaré algun espai durant aquesta setmana per dedicar-me una estona a mi. Val? Què inclou aquesta estona per un mateix o per una mateixa? El que a vosaltres us agradi. Jo sé que aprofitaré per llegir alguna cosa que tingui pendent i que em vingui molt de gust, per mirar alguna de les pel·lícules que jo sempre torno quan necessito tenir espai per mi. Val? Pot ser qualsevol cosa, i fixeu-vos que no estic parlant de res que necessiti una gran mobilització. Val? Inclús en alguns moments ens pot ajudar a
a somriure, estar una mica millor. Vale? Per tant, us animo a que trieu coses que us vagin bé a vosaltres, perquè aquí us estic dient coses que a mi em van bé. Però el més important és que busqueu coses que a vosaltres us vagin bé. I aquí sí que és on heu de detectar en quin dels pilars de la vostra vida potser necessiteu una miqueta més d'empenta. És algun tema de parella? Doncs busqueu cosetes que us permetin somriure més amb la parella. Que és un tema laboral? Doncs busqueu coses que us ajudin més a nivell laboral i que us facin estar millor a nivell laboral. Vale? O sigui que aquí teniu el com organitzar-nos. Saber quins són els pilars principals, si estem en una situació complicada, fer coses de manera activa per sortir-ne i demanar ajuda, i en una situació més o menys estàndard, buscar petites coses per cuidar aquest estat general de felicitat, petites coses en cada àrea que ens puguin ajudar. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Sabeu que en una estoneta em connecto i faig aquests directes en castellà, d'acord? I sabeu que això queda gravat a Facebook sempre, en la pàgina, a més queda descarregat per YouTube, d'acord? Per tant, m'acomiado de la gent de Facebook que us tinc per aquí. Moltíssimes gràcies per haver compartit aquesta estona amb nosaltres. Adeu!